Rècord històric de parats al mes de gener. La desocupació continua descontrolada i puja en 199.000 persones a Espanya, 31.000 a la Comunitat Valenciana. Hola a tots, els saludem des del nou canal 24/9 Notícies. Es tracta de la nova aposta del grup Radio-Televisió Valenciana, un canal que avui comença les emissions en període de proves i que els acompanyarà d'ara endavant en tot allò referent a la informació. Així les notícies no pararan i podran estar informats les 24 hores del dia. Els oferirem notícies a les hores en punt i a les mitges. A més, en este nou canal tindran l'oportunitat de veure en un altre horari els espais informatius habituals de Canal 9 i Punt 2. Radio-Televisió Valenciana demostra amb este 24/9 Notícies la voluntat de servici públic de la televisió autonòmica perquè vostès estiguen informats de manera permanent. Connexions en directe, informació actualitzada a l'instant, servici del mercat continu de la borsa i altres novetats que s'aniran incorporant a poc i que conformen la columna vertebral del 24/9 Notícies, al qual, sense més preàmbuls, els donem ja la benvinguda amb l'esperança que es troben com a casa. Moltes gràcies per la confiança que ens donen cada dia. L'aeroport de l'Altet és un dels més afectats per la cancel·lació de vols a Londres i altres ciutats europees. Allà està el nostre company Miquel Asensi. Miquel, a aquestes hores encara hi ha cues? Correcte, així és. Les cues continuen hacia l'aeroport de l'Altet. La veritat és que totes aquestes persones són passatgers afectades precisament per la cancel·lació d'un vol. Un vol que els portava des de l'aeroport de l'Altet fins a l'aeroport anglès de Doncaster, aproximadament a 200 quilòmetres de Londres. Anem a preguntar a una turista afectada. Buenos días. Buenos días. Les han comunicado que el vuelo está cancelado. Es cancelado, sí. I una altra de les notícies que és portada informativa d'avui està a València. La policia ha desmantellat un grup islamista a Mislata i Barcelona. Més informació en directe a Mislata, Isabel Donet. Quina és l'última hora? Bon dia. Les detencions s'han efectuat així a Mislata, en el concret en el número 7 del carrer d'Antonio Aparicio, just enfront, just darrere de la finca que es veu enfront tot a punt. Busquem més informació a Barcelona. En directe està Clara Estellés. Clara, quina és l'última hora d'esta operació a la ciutat comtal? Pues bé, així continuen els escorcolls en el número 28 del carrer Peu de la Creu i ja són 5 hores les que porta la policia bloquejant per complet esta via. I d'ací unes hores xafaran la passarel·la les primeres models de la 6ª edició de la Setmana de la Moda de València. Enguany, 30 dissenyadors ens presenten les propostes per a la temporada tardor-hivern 2009-2010. En directe a Fira València tenim Matías Muñoz. Bon dia. Tot està a punt damunt de la passarel·la. Bon dia, efectivament, falta poc més d'una hora i mitja perquè comenci la primera desfilada i això comença a notar-se així al backstage. I en els esports, la notícia més destacada ha sigut, sens dubte, la destitució de Javier Aguirre com a tècnic de l'Atleti de Madrid. Tot i la victòria davant l'Almeria, el gest d'Unai Emery d'ahir reflecteix l'estat de preocupació de l'equip. De mirar al cel, els núvols que a nit encara ens portaren pluja es retiren i avui deixen que lluïsca el sol. Avui no plourà. A primeres i últimes hores del dia veurem alguns intervals de núvols. Al sud-est peninsular i a les Illes Balears s'alternaran els núvols amb els clars. A la resta de la península i a les Illes Canàries el cel estarà ennuvolat i tornarà a ploure. I fins ací el repàs per l'actualitat més destacada. Posem un punt i seguit. Recorden que la informació continua ací en 24/9. Molt bon dia. Bon dia, com estan? Són les 9 i és hora de fer tertúlia. Els esperem demà, ens deixem ara en Hora de Salut i la doctora Massip. Que passen molt bon dia.
fotos, hago una foto o 10 fotos, hago muy pocas cada vez, buscando este lugar sagrado que quiero retratar. Así funciono siempre, a pie. Atenció perquè els hem de donar una dada d'escàndol i sense precedents a Espanya. Es tracta de la desocupació. La policia ha desmantellat un grup islamista a Mislata i a Barcelona. En concret, han detingut 5 persones a Mislata, una població de l'àrea urbana de la capital valenciana. Més informació en directe a Mislata. Pilar de la Fuente, quina és l'última hora? L'última hora és que a hores d'ara no està tan clar que es tracta d'una cèl·lula del terrorisme islàmic d'Al-Qaeda. Busquem més informació sobre aquesta operació a Barcelona. Allí en directe està Clara Estellés. Clara, estàs al barri del Raval on s'estan enregistrant més detencions. Així és, acaben d'eixir 4 persones més detingudes del número 28 del Peu de la Creu. I d'ací unes hores s'aixafaran la passarel·la les primeres models de la 6ª edició de la Setmana de la Moda de València. Enguany, 30 dissenyadors ens presenten les propostes per a la temporada tardor-hivern 2009-2010. En directe a Fira València tenim Ferran Cano. Ferran, bon dia. Bon dia, Nàdia, des de la Fira de Mostres de València, on tot està a punt per a que comence la 6ª edició de la Setmana de la Moda de València, que per cert acaba de ser inaugurada fa només uns minuts a la presència de l'alcaldessa Rita Barberà. I així acabem este nou espai informatiu del canal 24/9 Notícies. Es tracta de la nova aposta del grup Radiotelevisió Valenciana, un canal que avui ha encetat les emissions en període de proves i que els acompanyarà d'ara endavant en tot allò referent a la informació. Així, les notícies no pararan i podran estar informats les 24 hores del dia. Els oferirem notícies a les hores en punt i a la mitja. A més, en este nou canal tindran l'oportunitat de veure en un altre horari els espais informatius habituals de Canal 9.2 Radiotelevisió Valenciana. L'ENS demostra amb este 24/9 Notícies la voluntat de servici públic de la televisió autonòmica perquè vostès estiguen informats de manera permanent. Connexions en directe, informació actualitzada a l'instant, el servici del mercat continu de la borsa i altres novetats que s'aniran incorporant a poc i que conformen la columna vertebral del 24/9 Notícies, al qual, sense més preàmbuls, els donem ja la benvinguda amb l'esperança que es troben com a casa. Moltes gràcies per la confiança que ens donen cada dia. I fins així el repàs per l'actualitat més destacada. Posem un punt i seguit. Recorden que la informació continua així en 24/9. Bon dia. Thank you.